Benvinguts al Notícies. Una setmana després de l'entrada a la fase 1, volem donar un cop d'ull a com s'ha viscut això econòmicament. Avui parlarem amb el president de la Cambra de Comerç de Reus, Jordi Just, per copsar quin és l'ambient entre l'empresariat del territori. També, però, conversarem amb una veterinària, la Marta Castillejo, per veure què hem de fer, amb els animals de companyia per garantir la seva seguretat i també la nostra, quan sortim o quan els traiem a passejar. I és que amb la fase 1 molta gent s'acosta, per exemple, a les terrasses amb els seus gossos. A més, després de 60 dies a casa amb ells, alguns comencen a notar que ja no hi som tant i això els pot provocar ansietat. Abans de tot, però, anem a donar un cop d'ull a les dades d'aquest dissabte a la demarcació. Després d'un divendres sense víctimes mortals, ahir el Camp de Tarragona va tornar a registrar dues defuncions per coronavirus. Això eleva la xifra total a 370 víctimes. A les Terres de l'Ebre fa dues setmanes que no s'ha de lamentar cap mort per Covid-19 i la xifra continua congelada a les 42. En total, 412 víctimes mortals a la demarcació de Tarragona. Per primer cop en els darrers dies també s'han registrat més altes hospitalàries que no pas positius confirmats. El que continua escolant són els sospitosos, que ja superen els 15.000 casos a la demarcació. Això sí, el ritme d'increment també s'ha frenat tímidament. Ahir, 212 nous casos sospitosos de tenir la malaltia, als quals no se'ls ha fet cap prova diagnòstica. A tot Catalunya hi van morir 34 persones i la xifra s'enfila ja fins a les 11.511. S'han donat pràcticament 36.000 altes hospitalàries. Aquest dissabte entrevistàvem el president del Consell Comarcal del Baix Camp, Joaquim Calatayud, assegurava que s'ha notat un increment dels vehicles a les carreteres al Calvira, un cap de setmana en el qual els qui la tenen han anat a les segones residències, ja siguin de muntanya o bé de platja. Calatayud també parlava del potencial de la comarca per superar la crisi turística que s'albira aquest estiu. Calatayud confia en que la idiosincràsia del Baix Camp pugui ser un motor de promoció turística de la comarca. El fet que hi hagi platja i muntanya, un ric patrimoni paisatgístic i també cultura i gastronomia, converteixen el territori en un pol d'atracció per al turisme de proximitat, que és el que s'espera que tingui més recorregut durant aquest estiu, atenent a les complicacions que comportarà agafar avions i que els que vinguin de l'estranger hagin d'estar-se en quarantena durant dues setmanes. Tenim molts avantatges, és a dir, pot venir gent de platja, pot venir gent de muntanya, pot venir gent amb un interès cultural per tot el que tenim i que, per tant, això ho haurem de treballar, ho estem treballant, s'haurà d'explotar i crec que aquí partim amb avantatge perquè no tenim un turista unitari en un àmbit sol. Però que, evidentment, serà un estiu molt difícil, serà un estiu molt diferent i que no sé, ningú sap fins en quines conseqüències podem tenir per passar aquest estiu en una situació mínimament normal. El fet que la comarca estigui també ben connectada, a prop de Tarragona, del Priorat i de les Terres de l'Ebre, pot ser un pol d'atracció per al potencial turista que hi haurà aquest estiu a Catalunya. Saludem a aquesta hora el president de la Cambra de Comerç de Reus, Jordi Just. Senyor Just, bona tarda i gràcies per atendre l'antena de Canal Reus. Bona tarda a vosaltres. Amb Jordi Just volem valorar aquesta primera setmana de fase 1 a nivell econòmic, però abans, i escoltant també el president del Consell Comarcal del Baix Camp, senyor Just, com valora la decisió de l'Estat de posar en quarantena els turistes que arribin durant dues setmanes? És perpèntica. És una altra d'aquelles coses que no entenem de les decisions que es prenen. Es prenen tard i malament. En un moment on Itàlia, Grècia, estem veient que estan fent unes polítiques diferents cara al turisme, aquí ho fem al revés. Sembla que ens haguem tirat, no ho sé, el tir de gràcia al propi turisme. No ho entenem. Des de luego no ho entenem i no ho compartim. És una mesura de prevenció per si aquestes persones que venen des de l'estranger poden o no poden portar el coronavirus. Considera que s'hauria de fer d'alguna altra manera aquesta prevenció? S'hauria hagut de fer abans, aviam. Nosaltres, de primer, hem dit que són les persones i de primer volem que hi hagi la seguretat sanitària. I d'això no sabrem opinar ni opinarem. Però sí que només podem opinar per economia i per empresariat. A Itàlia ho està fent d'una altra manera. A Itàlia estan ajudant el turisme. És que aquí no ajudem ni el turisme. És una forma per dir-ho. Si a les nostres comarques, en aquesta àrea, en l'aeroport de Reus, es poden prendre les mesures, es poden fer testos directament.
i en tot cas fica en quarantena en aquelles persones que tinguin dificultats o que no estigui segur. Però no hi ha cap més país, en principi, que sapiguem que ho hagi fet. Sí, ho havíem de fer fa un mes, ho estàvem reclamant fa un mes que tinguéssim més aeroports. I ara es poden prendre mesures una mica més, més pal·liatives. Evidentment no seré jo qui no faré normes sanitàries, Déu mos en guard. Però hem de tindre en compte una mica que nosaltres aquí, amb aquesta actitud i sense ajudar el turisme local, com deia molt bé el president Calatayud abans, sense fer una campanya a ajudar el turisme, perquè puguem tindre turisme nacional i turisme també de fora. Europa és un estat, és una zona àrea. Per tant, què fan a Grècia que no puguem fer aquí o què fan a Itàlia que no puguem fer aquí? El confinament també ha aturat obres cabdals per als interessos dels empresaris del territori. Cal reactivar infraestructures ja no només estratègicament per pal·liar els dèficits de les nostres comarques, sinó també, president, per tornar a generar activitat a través de l'obra pública? Gràcies, sí, sí. Això és així. Aviam, un sistema que hi ha per reactivar l'economia és injectar diners. Injectar diners en poden injectar de moltes maneres. Però una de les maneres més reals, i a més amb els dèficits que tenim d'infraestructures a casa nostra, aniria molt bé que s'engegués la jeta de l'obra pública. L'Estat té que posar a disposició de la ciutadania diner, i diner ho ha de fer a través de mesures reals, mesures efectives. No llançar els diners. No hem de fer plans d'aquells que es van fer alguna vegada que no van servir més que per arreglar quatre moneres. En aquests moments, si es fes un pla d'infraestructures important, com tenim aquí, tenim un corredor mediterrani amb un aeroport que no estan interconnectats. Necessitem una estació intermodal, que a més estava pressupostada, que a més estava aprovada. I només caldria reactivar d'aquests pressupostos una quantitat. La quantitat que pertoca gastar. Es va fer la terra vegetal, doncs ara s'ha d'acabar. I això seria una injecció pel territori. Però sobretot, el més important, podríem demostrar, com hem demostrat, que l'àrea sanitària del Baix Camp o del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre, a l'estar menys esponjada la gent, com estan els grans nuclis com Barcelona i Madrid, molta gent podria viure aquí i treballar allà. I amb el teletreball també, que és una altra cosa que després podem parlar, això s'anirà fent real. Per tant, necessitem comunicacions bones i efectives. Estàvem veient imatges del futur baixador de Vallicens, de la zona en la que s'ha d'ubicar. És una infraestructura que fa molt de temps que reclama des del territori i que per els ets i els uts ha acabat de moment congelada i de moment sense data d'inici d'obres. I això, que hi ha un compromís ferm també per part de l'Estat. Aquesta és una de les infraestructures de les moltes que estan ara mateix frenades al territori. Què dieu des de la cambra? Que no entenem com no s'hagi fet. No ho entenem. Però és que no entenem com se pressuposten les coses, se fan estudis i més estudis i caduquen els estudis. I podríem parlar del baixador de Vallicens, de l'estació intermodal de l'aeroport, de la 420, podríem parlar de la C-14 i podríem parlar de les ferroviàries. Les línies ferroviàries que tenim estan fatal, i això ho hem dit i ho hem reclamat moltes vegades, i sobretot hem de tindre en compte. Hi ha alguna cosa que no em pregunta, però que vull deixar clar. Les 13 càmeres, amb una petició meva com a president de la Comissió d'Infraestructures, van firmar una carta al ministre d'Obres Públiques dient que això és d'allargar l'autopista, res de res, i a més el que hauríem d'aconseguir és una rebaixa per aixecar la unitat productiva de les empreses en què es faiguessin un abaratiment dels peatges fins d'aquí un any quan s'acabi d'aixecar les barreres. Ara sí, anem a valorar aquesta primera setmana de desconfinament de fase 1. Com ho valoreu des de la Cambra de Comerç de Reus? Bueno, més llums que sombres. Segons la nostra Comissió de Comerç, l'afluència de clients ha estat important, ha sigut elevada. La gent ha entès el mitjatge. Hem de consumir i hem de comprar a casa i prop de casa. Això és important i la gent ho ha entès. També sembla ser que hi ha hagut gent que no agafa de cobrir amb mascaretes, entenem i hem d'entendre i hem de fer explicar a la gent que les mascaretes són obligatòries. No podem entrar als comerços amb totes les normes que han adaptat els comerços per poder ser realment no portadors del Covid i poder ajudar a eliminar l'epidèmia
i que la gent entri a les millors comerços sense mascaretes, o que vagi pel mateix carrer sense mascaretes. Aquí he de fer una lloança a l'Ajuntament, perquè ha ficat en marxa un diàleg entre la Guàrdia Urbana, els comerciants i la pròpia ciutadania per ajudar en aquesta necessitat que tenim de cobrir sanitàriament les nostres pròpies vides, les nostres pròpies coses. És imprescindible que sortiguem amb mascareta i amb guants i que anem a cuidar-ho. Hem vist aquesta setmana molts establiments i empreses fent arranjaments, inversions, col·locant mesures de seguretat extres per garantir, precisament, valgui la redundància, la seguretat dels clients i també dels treballadors. Alguns representants empresarials ja han dit que això els recorda aquelles mampares que es van posar quan es va aprovar la llei antitabac i que al cap de pocs mesos els van fer retirar perquè es prohibia totalment fumar als bars i restaurants. No sé què en pensa, també, d'aquesta polèmica aquesta setmana que ha sortit, comparant una cosa amb l'altra. No vull entrar a valorar aquest tema perquè, dissortadament, el tema del tabac i el tema del Covid són molt diferents. Lo del Covid és molt més seriós. Lo del Covid és molt greu. Lo del Covid ens hem de creure tots que és un problema, i ho ha sigut, i ho serà mentre no tinguem una vacuna. Per tant, és penós que econòmicament els comerciants i les botigues que no han tingut ajudes, que les ajudes que ha tret la Generalitat en unes hores s'han esgotat perquè no té més recursos la Generalitat, que l'Estat no aboqui més diners en poder ajudar en aquestes millores, que és una millora no pel propi establiment. És que si fos una millora de l'establiment entendríem que ho ha de fer l'establiment. Però quan són millores que és pel comú denominador dels mortals, de tota la gent, seria bo que també hi hagués una mica d'ajuda. Però que les inversions que es fan, desgraciadament, s'hauran de quedar molt temps, perquè això creiem des de la càmera que va per llarg. I fins que no hi hagi una vacuna, hem d'estar amb moltes precaucions i hem d'anar molt amb cuidado. Estem parlant, però, d'inversions que van des dels 500 i fins als 1.500 euros en funció de l'empresa. Empreses que, a més a més, fa dos mesos pràcticament que estan aturades. No sé si vostè reclamaria precisament que aquesta despesa se'n fessin càrrec les administracions, tenint en compte que també és una imposició. Bueno, ho he dit fa un moment. És que, aviam, aquí hem fet la casa per la teulada. Com abans me quejava del turisme, no hem arreglat els impostos. No hem fet una... Les càmeres vam demanar que hi hagués una ajuda universal a la gent, als autònoms, als petits, que es congelessin impostos. L'Estat no feia els deures. I aquí he de trencar una llança a favor dels ajuntaments. Els ajuntaments sí que han fet els deures. I han demostrat que com a política i administració propera al ciutadà s'han ficat les piles. I s'han ficat les piles bé. Però l'Estat... No entenc. Fan les coses tard i malament i no les fan prou bé. Vam reclamar més ICOs, deien que n'hi havia prou. Ara ahir van tornar a dir que hi haurà 20.000 euros més d'ICOs. Però és que hi ha ICOs o quasi cap ICO s'ha pogut cobrar encara. Clar que ho reclamem i exigim i demanem que hi hagi ajudes. I aquestes ajudes no cal que siguin diners directes. Se podria fer una reducció de l'impost de societats, demostrant les inversions, certificant algú que aquestes inversions són reals i efectives. I llavors la gent que ha fet la inversió, una part la podria desgravar directament de l'impost de societats. Hi ha moltes maneres de fer les coses, però no es poden fer per decret llei, per BOE, i rectificant el BOE cada dos dies, per no dir cada dues hores. President, aquesta setmana coneixíem què passarà enguany amb la Fira del Vi, de la Reus Viu el Vi. No hi haurà fira, però no es descarta promocionar els vins del territori d'altres maneres. Què tenen de moment en ment? Bé, és una decisió que no ha sigut voluntàriament feta per nosaltres. Les circumstàncies ens han forçat molt. Però clar que tenim en ment moltes idees, però que encara no podem desenvolupar, perquè hem de veure una mica com va la sanitat. Qui marca la pauta avui és l'aspecte sanitari. Nosaltres podem tindre una idea genial, però si sanitàriament no és viable, no la podrem desenvolupar. Per tant, ara explicar idees que anem veient i que anem veient i estudiant, perquè hi ha una cosa que volem que tingui en compte. Dos factors molt importants per la Cambra de Reus i pel territori que represento. El Reus Viu el Vi és molt important,
És molt important per dos motius. Primer, per Reus. Reus exigeix una capitalitat agroalimentària en aquesta fira important. I el comerç de Reus es nutreix d'una sèrie de visitants i de gent que ve en motiu de la fira de Reus que vol vi, també en obrir més les seues portes i les seues botigues. Però l'altre factor que no és menor i que hem de tindre molt en compte és que tenim un territori ric en agroalimentària del vi i de l'oli. I aquest vi i aquest oli del nostre territori és una forma de fer-li una plataforma, fer-li un escaparat, fer-li una botiga que la gent pugui conèixer les noves varietats, les noves produccions, els nous vins en general, caves i vermuts. I això és important, perquè aquesta capital de 120.000 habitants, que en aquest territori quasi és tant, si restés en Cambrils, és tant com ho resta, és una plataforma genial i important per poder anar-ho a ensenyar. Però què passa? Que hem de veure que sanitàriament, si això serà viable, poder fer concentracions a l'octubre, no poder-les fer, si els hem de fer més reduïdes. És a dir, ara, en aquests moments, sabem que el sector vitivinícola i el dels olis pateix i pateix molt, igual que el de la restauració i com han patit les botigues, i com que pateixen molt, hem d'ajudar a la restauració i al vi i a l'oli, d'alguna manera, en els nostres propis mitjans, fent d'intermediaris amb la gent per poder-los apropar, per poder fer real de que la gent conegui les varietats i aquests esforços i aquelles suors que els pagesos en l'oli i en el vi han deixat a casa seva i als seus terrenos i que puguin anar a exposar a la gent i que la gent siguem solidaris, la gent siguem generosos i que ho puguem comprar. Perquè president, el comprar, a part de... Que... President Jordi Just, no, el president de la Cambra de Comerç de Reus, moltes gràcies, ens hem quedat sense temps. Gràcies per la seva atenció aquest diumenge i que acabi de passar un bon cap de setmana, si és que encara existeixen els caps de setmana. Bueno, no gaire, però bueno, gràcies a vosaltres i alguna cosa farem en Reus d'Olví, no patiu. I me'n sortirem entre tots. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies, president. Canviem radicalment de qüestió. Uns altres afectats del confinament són els animals. Tots ells han notat que som més per casa, que els traiem menys a passejar o que no anem als llocs on acostumàvem a anar abans. I els propietaris dels animals hem hagut de sumar precaucions al llarg d'aquests dies també per protegir-los a ells. Ara que ja som en fase 1 i que la gent pot sortir al carrer, a les terrasses, el contacte és més fluid, també amb les mascotes, hem volgut convidar una veterinària per veure què hem de tenir en compte. Ella és la Marta Castillejo. Senyora Castillejo, moltes gràcies per la seva atenció. Hola, bona tarda. D'entrada, els que tenen gos i el treuen a passejar, què han de tenir en compte, senyora Castillejo, durant aquests dies de desconfinament ja? A veure, el que hem de tenir en compte és que el distanciament social és tant per persones com per animals, ¿vale? O sigui, crec que queda molt clar si poso un exemple. Jo vaig pel carrer amb el meu gos i hi ha una persona que el vol tocar. Aquesta persona, abans d'anar pel carrer, ha agafat la maneta de casa seva o ha agafat els botons de l'ascensor i allí hi podia haver Covid, ¿vale? Llavors, com que no s'ha rentat les mans, porta Covid a les seves mans. Si aquesta persona toca el pelatge del meu gos, ¿vale? Està transmetent el Covid de les seves mans al pelatge del meu gos. Si jo després toco el pelatge del meu gos, estaré jo amb les meves mans agafant el Covid també. Per què? Perquè és el mateix que si toques una superfície o toques qualsevol cosa. Llavors, l'ideal seria un distanciament, evitar que la gent que no és la propietària del gos no el toqui i com a propietaris el que hauríem de fer és rentar-nos les mans abans i després de tocar-lo. Tant si és perquè nosaltres podem haver tocat algú que hi pugui haver Covid i no posar-li el pelatge al gos, com perquè si algú ha tocat el nostre gos i hi pot haver-hi Covid, rentar-nos les mans després de tocar el nostre gos per evitar que... el podem agafar nosaltres a les mans i poder transmetre'l si ens toca amb la cara o els ulls. ¿Vale? Llavors, això seria l'ideal, evitar el contacte. Per què? Pues perquè no sabem el que ha tocat la gent. Els virus no es veuen, llavors, com que no es veuen, hem de pensar que hi són i evitar prenent les mesures adequades. Després, hi ha hagut molta controvèrsia amb lo de la neteja de potes, que sí, que no, abans d'entrar a casa, que no. Llavors, jo, la meva recomanació és, si nosaltres ens traiem les sabates abans d'entrar a casa, és recomanable que al gos li netegem les potetes. Això sí, mai ho farà amb lleixiu ni amb productes corrosius. Per què? Perquè és que hem tingut cremades per lleixiu. Llavors, el que sí que es pot fer és amb aigua i sabó, simplement les potetes, un momentet i ja està. O també hi ha gels, que és hipoclorina, per exemple,
que es pot fer servir i és còmode, fas flis-flis i ja està. Vale? O sigui, hi ha opcions. I sobretot, el que hem de fer és estar informats. La desinformació i la ignorància de molta gent està fent en altres països, jo espero que aquí no sigui el cas, està fent en altres països que hi hagi un augment de les eutanàsies i un augment dels abandonaments. I llavors això és algo greu, perquè realment el pobre gos no té culpa de res, és no és un transmissor, és simplement que si tu el toques i tens les mans brutes, doncs igual que si toques una taula. Llavors, eutanàsies i abandonaments no serien coherents perquè els pobres no tenen culpa de res. Hi havia la controvèrsia, precisament, la que vostè mateix esmentava, no?, de si els animals de companyia poden o no poden tenir Covid. Vèiem aquell cas d'un gat, que això també va saltar als mitjans de comunicació, que deien que s'havia mort per Covid. Vostè, senyora Castillejo, em deia fa uns dies, quan parlàvem, que aquest gat no havia tingut la malaltia, no? No, això va passar... Us poso una mica amb el context perquè ho pugueu entendre, vale? O sigui, això va passar a Barcelona, el propietari es va presentar en un hospital amb el gat, el gat tenia símptomes respiratoris i els propietaris els van dir als veterinaris que tota la família havia passat el Covid-19. Vale? Llavors, la veterinària va fer bé i va tenir un dubte raonable de què podia ser. Vale? Llavors, li va fer més proves al gat i es va veure que tenia una cardiopatia felina ja d'abans. Vale? Tenia una cardiomiopatia hipertròfica felina. Llavors, què passa? Que aquest cor s'havia descompensat i quan el cor a vegades es descompensa, fa que els pulmons s'enxarquin, que es diuen. Vale? Llavors, per això presentava els símptomes respiratoris. Al final, aquest gat es va decidir eutanasiar, vale? Però pel problema cardíac, i es va fer la necròpsia. Llavors, es va veure que hi havia SARS-CoV-2, vale? Però a molt poca concentració. I el més important, crec jo, que és el que ens hauríem de quedar, és que no hi havia cap evidència de lesió compatible amb el SARS-CoV-2. És a dir, hi havia una concentració del virus, però no hi havia cap lesió produïda per aquest virus. Això vol dir que el gat no tenia cap lesió produïda pel virus. Estava allí, però no li havia provocat cap lesió, i això és l'important. Vale? Llavors, es pot dir que dels 6 animals, o dels 6 felins que s'ha vist en tot el món que han donat positiu al SARS-CoV-2, respecte a quants milions de persones són positius, llavors és molt mínima i que l'efecte epidemiològic que pot tenir un animal sobre aquesta malaltia i la seva transmissió és nul·la. Vale? O sigui que podem estar molt tranquils perquè no hi ha cap evidència científica de que l'animal domèstic pugui transmetre a persones. Sí que les persones els poden transmetre als gats, però el gat no fa de vector, ni de transmissor, ni de res. O sigui, allí s'acaba. Senyora Castillejo, vale? Li demano brevetat una última pregunta que hem de fer ara mateix, una darrera pregunta, una darrera qüestió al voltant precisament dels animals. Com i de quina manera els hi expliquem als nostres animals el desconfinament? Què hem de fer, quines mesures hem de fer perquè aquest desconfinament sigui el més agradable possible, tenint en compte que ara moltes vegades es tornaran a quedar sols a casa? Vale. Això, els etòlegs, vale? Els veterinaris que som etòlegs, estem bastant preocupats perquè els animals que ja teníem abans, que tenien un apego, com si diguéssim, un vincle fort i que no es volien quedar sols, ara s'ha vist empitjorat. Després de 60 i pico dies d'estar a casa 24 hores al dia, això s'ha vist empitjorat. Llavors, el que es recomana és, sobretot, seguir una rutina superestricta, seguir les rutines que tenien abans i anar-lo deixant sol a casa, encara que sigui una altra habitació sol, vale? Per intentar que ell sàpigui que pot estar sol, acompanyar les hores que estigui sol o els ratos que estigui sol amb joguines interactives, amb premis, amb jocs, vale? Perquè el gos entengui que estar sol no és dolent, perquè ara els hem mal acostumat i ara els haurem de tornar a acostumar a la rutina. I sobretot, que si tenen algun problema, que si el gos mostra el mínim símptoma d'ansietat per separació, que consultin el seu veterinari especialista en comportament, sobretot. Que no facin res que pugui ser contraproduent, perquè això podria provocar encara més estrès i més malestar a l'animal. Senyora Marta Castillejo, veterinària, moltes gràcies per atendre l'antena de Canal Reus aquest diumenge. Gràcies a vosaltres. I aquest diumenge les 1.780 dones que s'han inscrit a la cursa de la dona tenen una cita amb l'activitat esportiva durant 30 minuts o bé a casa seva o bé als espais que permeten les autoritats. El funcionament ha estat senzill, la inscripció amb un donatiu de 10 euros que es destina a la recerca contra el càncer, al Servei d'Epidemiologia i Prevenció del Càncer de l'Hospital Sant Joan de Reus, en total 18.410 euros.
S'han rebut samarretes commemoratives i també dorsals, i a partir d'aquí, mitja hora d'esport i compartir l'experiència a través de les xarxes socials amb l'etiqueta Cursa Dona Reus. Canal Reus ha emès durant les darreres dues setmanes una programació especial per motivar la gent a participar-hi, a més de la remissió del programa Activa't per tal de preparar-se físicament després de tants dies de confinament. A més, en els propers dies, Canal Reus també emetrà un programa especial per recollir totes les experiències d'aquesta 8a edició de la Cursa de la Dona de Reus. Una edició diferent que, de totes maneres, continua sent un referent solidari i esportiu a la ciutat de Reus. Nosaltres ho deixem aquí. De nou, moltes gràcies per la seva confiança. Avui a Canal Reus, a partir de les 5 de la tarda, podran gaudir de la pel·lícula infantil Ocells de Pas, recomanada a partir dels 8 anys. Després, a partir de 6:45, s'emetrà La batalla de la memòria, un documental dirigit per Mario Pons i que va rebre el Premi del Públic al Festival Internacional de Cinema Memory Mash de l'any 2009. Després, a partir de 10:45 de la nit, més trapezi a l'antena de Canal Reus, avui amb l'espectacle Invisibles, del Circ d'hivern. Precisament amb una escena d'aquest espectacle, nosaltres ens acomiadem. Que acabin de passar un molt bon diumenge.